les 8 del vespre ací al teatre principal. El proper dissabte 17 a la Basílica del Lledó, Cor de Cambra de Castelló. El dimarts 20 al Teatre del Raval, l'Orfeó Universitari de València. Dimecres 21 a la Capella de la Sang, el duo de oboe i piano. Dijous 22, Teatre del Raval, concert líric de Nadal, i a més també, aquest mateix dijous 22, a partir de les 10:30 de la nit, 10:30 i no les 11, 10:30 el Belén de la Pigar. Divendres 23 al Teatre del Raval, la Coral Vicent Ripollès i la Banda Municipal de Música. Dilluns 26 a l'Església de la Santíssima Trinitat, l'Orfeó Juvenil de Castelló. Dimarts 27 a l'Església de la Sagrada Família, l'Orquestra de Plectre Jaume I. Dimecres 28 a l'Església de Sant Francesc, l'Escolania del Lledó. Dijous 29, ací de Bellnou al Teatre Principal, la festa de Nadals del grup El Millars. També el dijous 29 a la Iglesia de Sant Pere del Grau, la Coral Vicent Ripollès, i el divendres 30 al Col·legi de la Consolació, l'Orfeó Juvenil de Castelló. Este serà o és el programa que la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Castelló ha preparat per a Nadal a Castelló a 1994. Però avui ens combrega l'acte de cloenda del Castelló a Escena. El grup Fadrell estrenarà avui Les Trapisondes de Tafolet, una comèdia costumista de l'escriptor castellonenc Barberà Cebrià, que fins ara ha estat inèdita. L'obra, com hem dit, posarà punt i final al Castelló a Escena. Un Castelló a Escena que va començar el passat 1 de novembre i que s'emmarca dins del conjunt de celebracions del centenari d'aquest Coliseu, teatre principal. La complexitat de l'obra de Barberà Cebrià ha estat un repte que es va marcar el grup de Teatre Fadrell per a afegir-se al centenari, al mateix temps retre homenatge a l'autor teatral castellonenc Josep Barberà Cebrià. En les Trapisondes de Tafolet destaca fonamentalment el valor literari de la peça que avui vostès veuran representada ací a Castelló. És un vell projecte del grup de Teatre Fadrell que avui mateix es fa realitat. És, a més, el particular homenatge, un segon homenatge diria jo, perquè ja fa uns anys, com vostès coneixen, amb la representació del meu Raval, el grup Fadrell va retre homenatge a l'autor castellonenc Barberà Cebrià. L'obra, el recordem a tots vostès per a que no se'n vagi ningú abans que arremate, està dividida en 4 actes i exigeix la participació de 14 actors i actrius de la companyia Fadrell. El muntatge respecta, jo diria que en un 90% el text original de Barberà Cebrià, del que tan sols s'ha retallat la participació dels xiquets que intervenen en la primera part dels actes en què està dividida la peça. Podríem dir de Barberà Cebrià que sense dubte ha sigut un home d'un lèxic fantàstic, ha sigut l'home que ha tingut una dolçor i que sense dubte més bé ha conegut el seu poble adoptiu, perquè com saben vostès va néixer a Benicàssim, però ell ha reflexat en totes les seves obres les costums del poble de Castelló. Per no fer-ho més llarg, dir-los el repartiment, a banda de que unes pinzellades històriques, dir que Les Trapisondes de Tafolet fou presentada en els Jocs Florals de l'Horrat Tenat a València el 30 de juliol de 1950. L'obra, igual que del meu Raval, està més o menys ambientada al voltant del 48 i 50, així a Castelló, per supost. És, sense dubte, una de les comèdies més difícils. Malauradament, Barberà Cebrià no va ser un home que va escriure massa, però de lo que té escrit, sense dubte, és una de les obres més difícils, per la seva complexitat, ja hem dit, i avui el Fadrell té este repte, com va dir també una altra vegada, de l'oportunitat del meu Raval, del mateix Raval, que són altres de les obres que va composar Barberà Cebrià. Com vostès també sabran, el 1984 una entitat castellonenca, concretament la Caixa Rural, va editar la seva obra completa
i d'ahir que tenen vostès l'oportunitat, si és que encara queden exemplars, de conèixer tot el que va fer este castellonenc adoptiu. El repartiment, finalment, és el següent. Senta, Carme Borrull. Senteta, Asun Badal. Teresita, o Tereseta, Lupe Badal. Amparo, Lledó Montfort. Tàfol, Joan Prades. Neleta, Laura Esteban. Gaetà, Jesús Soler. Tina, Sofia Montfort. Policies, Pau Prades i Eloi Marmaneu. Mossen, Fermín Andreu. Marc, Carles Andreu. Olarieta, Laura Esteban. Metge, Pepín Marco, que a més d'actor és el que ha instrumentat aquests decorats. Colau, Miquel Montfort. La regidoria corre a càrrec de Pili Montfort, els decorats, repetim, és de Pepín Marco. El muntatge és del grup Fadrell i el vestuari de la tenda Costums. Dir que participen també els xiquets Belén Pérez Prades, Nayade Navarro Nogués, Òscar Muñoz, Laura Roca García, Maria Tena, Nelo Fortanet, Tamara Fortanet i Carmen Lleó. I ja, com diria el nostre Barberà Cebrià, a la Santa Pau de Déu, germans, benvinguts, bona nit i gràcies. Este xiquet ardeuí més que mai. Que on és? Al Bobalara per una càrrega de gavells. Ui, pues encara tardarà. Ell només va carregar, necessita 2 hores llargues. Ui, això si no se deixa les amugues i mos torna de forro. Ui, contau. Ara, qui té la culpa és vostè. Que no sap que no val per res, ja sols no deu d'anar al bancal. Ja ho sé, filla, ja ho sé, però pobret, així a casa se mossega espull i les mosques el fan batre. Ell necessita eixir al camp i almenys que li pega el vent. I com ja no tenim a ningú que vaig al seu costat, mentre es va i torna a matar el temps. I a més, què més fa el que miri que el que fili? A ell el matarà el temps. Un dia qualsevol molt portaran arguinells, endogalat, i els cris se sentiran del cap del terme. I aleshores els plans i els gemecs faran llogar cadiretes. Sí, què vols, que ho deixem perdre tot i pararem captant? Com anem, poc mancarà. Vostè crec que Tafol com està és braç per una casa del tràfic de la nostra? No. Si no mos decidim i donem els trossos al rento o al terç, el gram i la canyota ho aglairan tot i no ho traurem ni per pagar la terça i el quartell. Ui, pues a mitges el home encara perd.
Lo millor és trobar un bracer de tota confiança i en Tafol al costat per anar filant. I posant nosaltres una miqueta al muscle, torre dòlara. Altres queden pitjor. Déu els ajude i suren. Pues jo a entrecavar no aniré. Ni jo, i menys a despullar ni a batre. Pues si és precís, tot se fa. Jo sí que vull anar, mare. Home, si vostè ho mana, clar que tindrem que apretar. Però si pot ser, jo no vull anar en el cul a rastrons i que les mans se m'ompliguin de queribasses. Ai, i vostè per això està amoïnat. Vinga, va, que no volen que patisca tant. A mal temps, cara de Pasqua. Sí, vosaltres sí, però ell, pobret, què farà? Si donem la terra de moïna perirà. Quanta falta fa el meu nas. Vell, reguillós i alipacat, però rodaven. I sabeu què estic pensant? Que com totes teniu nòvia, encara que jo no sé res normal, i voldreu matrimoniar, lo millor que podrien fer seria partir. I així cadascun al peu portaria com a jovat la seva part. Què vos pare? Molt ben pensat, lo millor remei serà. Pues si vostè vol, per nosaltres arreglat. I vostre Tafol, què faran? Som-se de fam i de moïna? No, sentita, no. Nosaltres dos mos anirem a viure al mas. És la part d'otxe. Li deixarem a ell Tot sencer? i en lo posat. En bèsties menudes i en grans, en aparells i sobre lloms, més les rebudes de l'any. Anaca, que l'anem a despullar. Bona banda té el templat. Me fa un goig. Les mosques els acabaran a picotes. En 2 dies regolfarà el fem per lo brancal. Calla tu, si pots. Me pareix que Tafol està per ahí dins. El s'han remugat. Aneu un de vosaltres. Ja a vaig, ajudar-li a mare, ja descarregar. vaig. Pobre, tot carregat que vindrà en la burra. Mare, vostè creguem a mi. No done res que s'arrepentirà. El dia de demà mai l'ha vist ningú. I de desagraïts està fàcil o no. Ara veurem què dirà Tafolet. Ell és l'home de casa. Tafolet, el que tu voldràs, perquè el tens sempre dins lo puny. Sí, senteta, sí. Això està molt ben dit. Però, com ell és avui en dia el més desgraciat i és el que posa el llom, a veurem, a veurem. Mare, pega-li un bon repàs. Mira'l com va desgarrat. Ui, Maria Santa. Que portaven la borra al llom? Però no pot ni glapir. Està rebentat. Però que quants gavells de remull has portat? Jo 4. I 4 la burra, 7. 18 m'ha descomptat. I tu per què l'has portat cap fill? Què t'has deixat les samudes? No les vaig agarrar. Senta, Com sempre estan plenes de flassaes i de drap. En esta casa sempre tenim buga. estàs amb tu cansat? Jo he descansat en l'embolinàs. La burra pobreta sí que està esclafada. I com li manquen 3 ferraures, tot el dia que va quiticlac, quiticlac. Escolta, Tafolet, la branca està tota replega. No, no veus que m'ha deixat la sària i per fer l'abraçat no tinc les forques prou llargues? Vols que torne i ne trague en un bol al carregador? No, cal. I escolta, Tafol, vols un cigarret? Dona, clar, si no fos per tu jo no piparia mai. Mare, Que no aniré jo a replegar-lo, branca? No, filla, no. Avui és massa tard. Demà acompanyes a Tafol i de pas colliu los naps. Mare, i a mi me deixarà anar? Sí, filleta, sí, però te cansaràs. Tu no estàs beà d'estos que fes. I tu 3 de tant no vindràs. ui, jo demà no puc que tinc que rodar, però ja te posaré tabaco al sac. Oh, i per fer-hi en 100 anys, allí no n'hi ha res. Me faltaré més. Avui partirem festa ja com pregots. Calla. Mare, ara que estem tots davant, digues seu pensat. No, Tafolet, que té més cabassa. Eh? Més proper. Més encara? I tu, lluny d'ací, que tan prop de les he priat. Si no te té que eixir, el compte el clar. Això ja ho veurem, que tu el que vols és mangonejar-ho tot i tindre a colau dins de casa i omplir-te la faltriquera, que tot se sap. Calleu, que la mare vos està filant. Tafolet, tu vols que me n'anem a viure al Mas Blanc? Tots plegats? No, tu i jo soles. Ai, i la burra què farem? Ella també vindrà. I estes xicueles s'aclariran? Estes xicueles se mos casaran i se n'aniran a viure en els seus nòvios.
en els homes voldrà dir. Els novios són pa fer roser i el roser fa rebut. Per casar-se han de ser homes. Això. D'altres d'etat han de ser homes. Homes. Tu, mentre jo no demano el pareixer, a callar. I tu, ben lluny d'ací. I no li facis la guileta a Tafolet. I tu se call. I sabe que més. Seta com les dones i no com els dolents. Foc, felicitat. Escolta, Tafolet. Mira, si tu vols, molt anirem al Mas Blanc. I tu i jo allí estarem més bé. Ja ho veuràs, ja. Sí, estarem a Montover. Mira, si tu vols, partirem els trossos. Els bancals del secà, la casa i l'horta a parts iguals, en les teues germanes, i farem 4 parts. A tu què te pareix? Ai, molt bé. I quan vostè estarà malalta, què farem? Ai, i si es mor? Si es mor la soterrarem. I jo, com vos faré nosa, me moriré el mateix dia. I així en un avió dos mandaos i no vos destorbaré pel reparto. Ah, no, Tafolet, que tu viuràs sempre en mi. Al meu costat mai te mancarà res. No peleu lo conill viu, que vos es munyirà. Això de la mort és cosa de Déu. Ui, tens raó. A lo millor avui mos citem bé. I demà de matí, quan mos alcem, mira, s'ha acabat. Oi, quan canten els pollastres i mos despertem, ja som tots calaverers. Mare, quina por. Ai, senyor, quina corruixa i quin recel. Però si lo que parlem va fallar, vos heu de casar primer i encara quede corda per rato. Lo que fem així és embastar pel dia de demà. Ui, pues mire, jo, si vostè me dona el seu permís, jo me casaria pel batre. I tu, monyicot? Jo, de repent, lo que tarda l'avió dels papers. Reina, a tu te falta un bull com a la col, pues sí que te cau lo fideu. Escolta, xiqueta, i tu, senteta? Jo, quan trobe arrimo, i a vostè li vinga bé. I mengue no pinte res. Sí, Tafolet. I tu quan te casaràs? Pues jo ja m'ho pensaré perquè ara tinc altres mals de cap. Pues ja que vostè vol, i este pareix que també podríem fer parts ara. Així no caldrà que després vinguen els de fora a picar fava i que acabem com en totes les particions, com camot i tots perdent. Sí, això, i les parts quan s'han de fer? Les parts ja estan fetes. El pare, perquè me diguéreu, ho va fer bé. Ho va posar escriturat en papers, en fites i testimonis. Ara, sols falta saber si sense veure les parts esteu totes conformes. Ell, pobret, ho va pensar bé. Va fer 4 parts, 3 lo més igualades que va poder, i l'altra va deixar lo més blanc en els arreus i res més. És la que li pertoca al xic, en la càrrega pesada de que jo tinc que viure en ell. Ah, i de les finques seues què fem? Són totes patafolet o hem de fer pas després? Ja estan fetes, ja estan totes els papers. Pues jo no me conforme. Si voleu que partim, partirem lo del pare, perquè és mort i ahir sí que no puc dir res. Però lo que és de la mare, ni un fill tocarem mentir mentre s'alene. Això està molt ben dit, senteta, però com tots volem, partirem. I a tu te pertoca callar i creure com els demés. Vosaltres mos donareu cada una 2 cafissos de seixa o blat, ben gra o ben diners, per la Mare de Déu d'agost. En gra, mare, que l'estraperlo i el farem nosaltres. Ja calla, senyor. I a la fira, ja per fira, si aleshores podeu, un gall o un titó, per no perdre la sendera de bons masolers. Ei, i figues del papa no en tindrem? Sí, home, sí. I raïm i melons del ger. I el fals pa la burra no n'hi cal? Menjarà d'axa ordi i ho formem. Ui, això no pot ser. Perquè Perquè això és planificable i l'aguasil mos portarà lligats a Jalavila. La burra pot pasturar. I tu també, que lligant-te curta en què te poses per lo guaret o t'endogales. feu-ho a favor. Ah, Ja, és que tot se pot arreglar. Mireu,
abans de veure les parts que mos pertoquen, que se compromete a la que li toque el garroferal a donar 10 o 12 sacs de garrofes per la collita i a la que li toque les solaes un segó d'alfals. Del mes d'agost, que és la més fulla, i això, i ben escriturat i en papers, que donar de poquilla no és després tindre cap poquinar, que a lo millor eres tu la primera que fas això atrás. Us coneixem Però que massa. no te fies de les teves germanes. Jo sí, però la burra que mai vol rebacular, en este cas, no se fia dels cunyats. Els bobos i els animals de Barraforta no són pas fer tractes en senyoritos, ni pas estar en la mateixa barra ni gats ni en congrell. Tu què saps? Jo no sé res que sóc un cudol. Però en este cas defenc la part de la burra. I si no fem-li en vida, van de part. Pues mira, li passes tu la teua i tot arreglat. Bueno, prou de parlar No està ja. mal pensat, li passaré jo la meua a la burra. Així el d'anar a aparèixer no és tancat. Cadascuna i en tota llibertat que diga el seu pensament. I si collogueu i a mi me pareix que aneu tots bé, a partir. Però si jo veig que no aneu rectes, esperaré. I quan Déu me cride, ja partireu palles. Partirem palletes i acabarem tots com jamot i a cadiraes. Tu calla, que per defendre lo teu me sobre i me ressobre jo, que sóc ta mare. 2 bagues amples en el finestró dels guisassos, t'afo la becar. Senteta, tots volen que partim. Així és que, com tu eres la major, parla. Pues jo no crec que repartir sigui bona solució. Mire que encetar un perniles és començar a rematar-lo. Ara que una lloca no desfà... Un poll no desfà la lloca, volia dir. Bueno, ja no té res més que dir. No, senyora, per ara ja no. I tu, Tereseta? Pues mire, jo el meu pareixer és que molt el pare que En glòria siga... glòria siga, lo millor i més clar és partir. A més, mire, vostè fa velleta i ja no està patrate, i deu de cuidar-se. I a més que les terres, així com estan, més pedran que altra cosa. Això a tu no t'importa res. Jo te demane que em pregunte si vols que partim o que no, sense afegir el caldo del teu perol. Pues jo per mi que sí, que partim. Ara, si les demés volen. I tu, Moñicot? A partir. I si la meva part no se m'acomoda, pues que estes me la baraten per la pèl. Pela, pèl. Pela, pèl com els gitanos. No entens tu la llengua, no? Però tu no compres que això no pot ser? Ara, que si les teves germanes volen, per mi... Jo sóc la xicoteta i de tindré afegitó. Cafolet, i tu i jo què diem, fill? Ja puc parlar? A boca plena. Pues desvaguem. Vostè és vostè. I el pare, mort i tot, és el pare. I com el que vostès han fet per bé de tots ells, jo vull el que vostè mane, perquè vostè com a mare no pot marrar. I si estes òbiles de campanar volen xuplar de recel la llàntia, tapa'ls en un xuplamocs el bec i envia-les a esplugar taxa. Ja ho sabeu, vosaltres deprengueu a ser germans. Tu, Senteta, haurem de cridar al senyor Retor i ell que té la clau del caixó, obrirem i allí està en papers de testimoni la voluntat del pare. I qui té la clau? De la caixa de les coques. El senyor Retor, que li la va donar el pare quan li va dur el combregar. Mare, vol que vaig a córrer a cridar-lo? No, xica, no cal anar-hi tan de pressa. Abans de donar este mal pas, me pareix que tenim que parlar nosaltres moltes coses. Jo no vull traure draps vells al sol, ni fer bugaes ni escuraes. I menys davant el retoc. Senyor Retor. Bueno, pues això, el senyor Retor. Però no cal traure draps vells al sol. No tenim per què fer bugar sense lleixiu. Estes bugaes de germans s'estenen com els de Nadal, junt al fornal. I eixirem tots plens d'estalzit. Això està molt ben dit, Senteta, però com tots volen, partirem. Què hem de fer? Vosaltres a soles parleu i estralegeu.
tot el que vos vinga bé. I després, sense soroll ni comboi, i tots ja contents i tots germans. Clar, tots contents i pagats, com heretem, doncs pagats i avant. Però vosaltres ho heu pensat bé? Voleu que partim? Dona clar, i mos casarem. Ai, això. I vostè, mares, dona el consentiment? Però si ni siquiera sé si tenen nòvia. Ella també ne té. Tu també, i tampoc jo sé res. Mare de Déu, i a quins temps arribem. Quan jo era jove, a missa solis, ni pensar-ho. Assomar els nassos a bracal era pecat, i més avui tot ho porteu a orri. Casar-se no és un pas arreu, és un sacrament i una creu. Bueno, i qui és el tu? Colau, I Colau. el marjaler. Ui, i si està més totina que jo, i més remater. Aquell minso que quan la va trelloguent. El mateix. Ai, i que no és un home com els demés. A més, si a ella li agrada i li va bé, a nosaltres que mos va i que mos ve. Ai, a vosaltres potser. Més la mare té que dir el seu pensament. No, filla, no. La mare no diu res, però en què poquet te conformes. Però si ese xic no té on caure's mort. Si és més pobre que les rates, ni un tristrosser, ni una caseta, ni un bancal, els braços arremangats, és molt poc. I pa postres, marjaler. I és més lleig. Això damunt. Si per lo manco fora templat. Ai, pues mira que el teu que pareix un xulit de cel. Ai, clar, com el teu és des que pinten a les capsetes dels mistos, xiqueta, que totes no tenim el teu ganxo. A veure què vol dir això de ganxo. Sap què vol dir, mare? Què, fill? Ensar, Ui, fer-lo llet. i el teu xulit, qui és? Amparó? Que vostè no el coneix? No. Ai, és fill d'aquells masovers d'allí del Mas Propet? Sí, no se'n recorde d'aquells dels masovers de la Bresca que afincaren en València? Té una traça de senyoret. Sí. Ah, pues el pareixer no vol dir res. Però si és bon xic i tenen fe, pues... Mire, mare, és escrivent i guanya més de 100 duros al mes. Ui, pallantugues i badalls ja n'hi ha prou. Pues quan nos casarem, com tindrà punts, guanyarà molt més. Els punts ja t'es posarà ella a la boca ja, i ahí se'n després. Bueno, però menos mal que no és com el de Centeta. I què? I el teu treseta, dili també qui és. Oi, pues el meu és inspector. Què dius que és? Inspector. I això què és? Ui, Mire, mare, visos que fan imprenta i apunten al llibre verd lo que furten és de més. Ai, ell no allarga la sarpada. no senyora, no. Ell sols fa complir la llei. Ai, i no és xutxer. No, ell és més. Ja sé el que és. Què és fill? Què és? Aguasil. Aguasila de ser. Escolta, i d'on dius que és? Ui, de molt lluny, de la Castella. Castella? De la Castellà. El que fora a casa va a casar, va que l'enganyen o va a Sant Pare. De la Castella diu ell, a lo millor és de Torrent. Si és ballaor, d'allí és, segur. Bueno, i el teu? I tu què dius, Centeta? I jo? No res, perquè com no el conec... Si dona sí, és aquell soldat del bigotet, el que dormia con la tia Sidreta, el del telèfono. Aquell del bigotet? Sí. Aquell de les transmissions? Ui, mare, que bé estaré. Si porta dins lo que aparenta, té fatxa de canonge. Ja està bé. Aquell no pareixia mal xic. No, si era aquell, anava a missa tots els dies. Bueno. Ai. I tu què? Però, a veure, Centeta, i què és el que has dit que és? Ui, inspector. Però de què? Ui, mare, jo què sé, no veu que se li ho pregunte, a lo millor li sa mal i trenquem? Ui, això és la prova de l'ou. Malament, xiqueta. Si no me dones més claríssim, aleshores no tens el meu consentiment. Ala, veus, lo que jo me va runtar-me. Pa mi no res, i pa esta un marjaler, i pa doña Botito es un velero disfrazat de senyores. Pues jo no vull, no me conforme. Almenys a estos es coneixem. Val més burra de veí que mula de foraster. I si de bones a primeres ja fora casat? I si te fa una desgràcia, què fem?
Mira, tu li ho dius a veure on viu i qui és, i nosaltres escriurem. I si és de bona família, doncs ja parlarem. Si encara ha de ser bona família, a vegades i se lo planter malament. I rebordonit. Sí. Mira, jo al meu el conec i me casaré. Però partim o no partim? Menos romansos i més formel. Això, així ni partim ni sopem, ni se mor l'abuela. I quan més ventem, més pallús. Olla farem, senyoreta. Deixem lo dels festejos a banda i la que tingui cucs que pele fulla. Que si ho dius per mi ja mos veurem, Puiga o no, me casaré amb ell. Home. Mare, vol que mos casem vostè i jo? I tirem en dos braçats a estes grenyudes reguinyoses. Alà, ja va el carro pel Pedregal. Sí, anem i festejarem. Este Montaurell lleuger nosaltres no ho entenem. Mai el coneixerem. Tapolet. Ala, no vos necessitem per res. Visca la meua nòvia! Ala, mare, mare. Crida al docent? Però pa què? Pues pa partir i sabrem lo que mos pertoque. Ja, però vosaltres ho heu pensat bé? Si la mare pobreta se n'ha anat tot amb ensillant a folet, fem-nos creure que només la vol i li té respecte sencer. Però no veieu que està plena d'alifats? Mira que si partim la matarem. Ai, i què vols que fem, a veure? Esperar a que se morguen estos dos mussons de vells. I després, si vel que si podem, mos casarem. Molt rebonico. Tu comentes així al teu faldó el segur. Però i els nostres, que viuen a la capital, a un estable d'iguales mareses que coneix tota l'agulla de marejar. Si cauen al vis, com us arruguem, què fem, Més valdria, i poc es voldreu, quan així na penseu d'ells. Més valdria que ringuereu ara que esteu a temps, que després ja veurem. Ui, pues després mos aguantaran, això podríem fer. Tu apetxugaràs, tu, que ells alçaran el boi com els estornells i mira, bon vent. Pues jo del meu llamane, faig lo que vull, lo que me dóna la gana. Lliure de llevantar-se i de mals pensaments. Però a mi me pareix que lo vostre és ben de ponent. Clar, com lo teu és garbí, vente sempre a temps. Ogre el podem, ara ja el veurem. Foc, foc. Ai, quin susto. Què fa La la... mareta folet. Li ha posat un trencaflors de vinagre i bullir el perol a glob. S'ha recolzat al meu catre i m'ha donat carabassa. Ja no vol que festegem? Què dius? No cal tantes corruixes. Però que està malalta, de veres? Què t'ha dit, Afolet? M'ha dit, Tafolet, allí al mas estarem més bé tu, la burra i jo. Després m'ha besat. Plorava com una magdalena. Té un respirar més lleig, té un pantalls, que no ho veig bé. Escolta, anem. Dona clar que aquestes abueles per no rezagar en uns xotos. No cal que la molesteu ara, pobreta. L'ha deixat dormir. I li ha tirat una classe damunt perquè, pobra, tremolava com un cascabel. No, xiqueta, no anem, que com dors sempre el sus obert, després la tindrem. Què fumes tu? Jo, pataquera, corre més que la de l'estanc I tu no i no saps... té porqueries. No saps què pipar porc els budells? Per dins, Home, clar, i te moriràs. pues el pare sí que pipava. Clar, doncs per això s'ha mort. O sea, El pipar, sí, senyor. i si pipé en pipa de mangraner que mata el cuc, Pitjor encara. Tu pots provar i veuràs. no. Cas que se moren es sotarren i els cucs es deixen en les branques. No. Què fa la mare? Està molt quieteta, me pareix que dorm. Jo la crida i no conteste. Clar, se passa tota la nit contant estrels. I resant. I a mi me pareix que per resar el rosari gaste la corda de marcar. No acabe mai. Resant? Pues jo al primer vàter ja estic roncant. És la millor medicina per becar. Pa dormir,
poc mal de cap. I com vosaltres penseu més avant, lo que així se parle ni vos cou ni vos fa perdre la son. Però se pot saber per què no vols partir, senteta? Mira, escolteu-me bé. Avui partirem. Ja era hora. I després què faràs tu dels bancals? Ai, pues jo me'n pensaré més esplai. Pues jo ja ho tinc tramat. Més portes tu al terç i fora de mals de cap. A mi estos trapers de la llaurança no me fan. Pues mira, molt ben pensat. Això és bona solució. Tu te cases en Colau i vosaltres nos porteu lo de les 3 i arreglar. Així en sobren 3. Jo, la burra i la mare. No t'amoles, que no ho has comprès bé. Elles volen dir que com si se casen se n'aniran a viure fora, pues tu i jo nos quedarem de caporals. Senteta, estic tonto, però no tant. La pegamos una pata al cul a mi i a la mare no se necessita tant. Ja posem uns boles a l'olla i en pau i en seguida acabat. Jo estic en lo cert i vosaltres esteu ofuscades. La mare de Déu no fa un milagre ben regran. Pobreta, la mare com està, plena d'alifacs. Diu, passa que dure més que un cul de morter. Ara que trencarà pocs refajos ja. Durarà lo que dure una furga dins d'un galliner i en cabo semblarà llarg. I pobre de mi. I que a soles me quedaré. I què faré jo? Morir-me també. Així la partireu. I la burra la veneu. I dels diners feu catxegulot. No plores, tafolet, que me trenques el cor. Però si tu viuràs sempre amb mi i al meu costat mai te mancarà res. No t'amoïnes, que no partirem. Sí que partirem, sí, perquè jo li diré a la mare. I ja voleu vosaltres la trossa. I vosaltres vos caseu. I tu també, que te fas la desmenjar pa que piquen les demés. I la burra la veneu, als gitanos. I les finques, com totes teniu ganes de ser cap de sardina i de bufar en calent, en 4 dies tireu i derrotxeu els diners. Ara que si mortes de fam, pregunteu per Tafolet i veniu al seu lavatella, no el trobareu, perquè ara en este moment acaba de fer un testament a favor de la burra. La pau de Déu. A la pau de Déu. Què li passa a Tafolet que és al galop? No res, que la mare no es troba bé. Ja fa dies que vull vindre. Com per la església no ve, està no llit. Vol que la cridem? No, sí. Entreu, correu, que la mare no me conteste. Qui ha cridat al retorn? Un angelet! Si fos la burra te trencaria les dents. Ja no té remei. Fa molts anys que li pugueu plegar. Ella ja està anunciada. I vosaltres en l'infern. Mare, mareta, jo vull morir-me amb tu. Foc, foc! Què se crema, senyoret? Mis 2 buits. Tu no ne tens? Sí, senyor.
com la retrama, tu. Tira-la que se suprimaràs molt. Que encara no te són? Vol que mos xitem? Junts? Descarat. Tinc son, però avui no mos xitarem. Però vostè no comprèn que sempre venen molt tard i no cal que s'espere. Tu faràs lo que voldràs. Jo no me xitec, que vull saber així quin pito toquem. Jo no puc xitar-me abans que ho faça vostè, I això? perquè la senyorita té por de que vostè estiga soles en casa. A poc, que teniu un motiu? Pot ser. Veritat, si vols a mi no me faran res. Li pareix? Vol que ve que assassí jo? Ai, per mi, fes lo que vulguis, i ronca també si vols, a mi què? Porta puntes de puro. Més, que ja se les arrematen. 3 me'n queden i puntetes, miales. Ja n'he té prou de mames que li faran mal. I a tu què si jo rebente? Que tu manes? Raó té. Tinc d'estos. Sempre les puntetes, pobre. Tots han ser pa mi? Vol una copa també? De què? De conyac. Això pa què és? Pa sucar el puro, és molt bo pel cos. Portal el provarem. Xufle, xufle. Bé, això és més bo que l'aiguardent. Bequem, que demà dormirem drets. Això no serà roïn quan s'ho prenen els soronyets. Fa gust de sabó moll. No m'ha vist. I si fora medicina i rebentaré sense dirament. Ai, no puc més. Demà aniràs tu a soles. Ui. Gaeta, encén la llum, que si hi ha un home. Un home? Un porcell voldràs dir. És tafoler. Això no pot ser. Ui, i vostè què fa així? Espaviles, poc cervell. Jo res, cuida senyoret. El senyoret. Com no ha volgut citar-se, m'ha quedat així prop d'ell. Ai, doncs vinga, vaig a dormir un poc. Si no vol res, bona nit. Bona nit. Bona nit. Tresol, Ui, d'on caeu? Desbarrar mosques. venim del teatre. Pues està bé, però l'altra vegada que vingui ell així, després de sopar, no se deu eixir de casa. Forasters vindran i a la casa arreglaran. Tu eres el foraster, mentirós. Inspector. Inspector de què? Mentirós. Vine a sarpar, te faig un soc a la galta. Un inspector. No li facis cas, que està content. Ha begut conyac? Coño, no, borratxo una set ja està. I este puro? M'ha caigut del pap de Rafa. Pues això no se fa. Què no te dona la xica tabaco? Puntes babaes, les que tireu al fem. Ai, vinga, va. Ala, vés a dormir. Veure, així tens el cap calent. Vés a dormir. Ui, Dormir i ja xiulen els vileros. Jo vull esmorzar primer. A dormir me'n vaig jo. I ojo de cridar. Bona nit. bona nit.
Ai, ara com me gite jo. Si això, esta vida no és per mi. Ui. T'has perdut els botitors? No, per què? Portes la calça forada. Ui, no, és que me fan mal les sabates. Els peus, voldràs dir. Les sabates no fan mal. Clar, posa't això. En xancla no que fa desastre. No, Que en el teatre esteu trets. no, és que després de resopar amb uns amics hem anat a ballar. Veus com és de torrent? Com jo ho die? Mentirós! Mentirós, que eres un mentirós. Escolta, i quan treballa? De que si de dia dorm? Ui, doncs per la nit. De nit tots els gats són pardos. Si no fora que van dur, diria que és un lladre. Ai, mal parlat. I per què? Perquè de nit només se pot embuixonar-lo a Sant Pal. Pues no, no senyor, estàs equivocat. El que passa és que ell sols viu pues mira, per la nit, perquè ven a l'aixes i medicines i aquestes coses que només compra la gent de molts diners. I això també viuen sols per la nit. I on te la para? Al Mercat Central? De nit tots són búfols, dona. Ah, que no, no sigues desconfiat, mira-la, mira-la. Mira. Mira. Mare de Déu, quan de hora de cornetí o de ball? Això va molts diners. Pues mira, este grapat, mira, veuràs, este grapat valdrà per lo manco 10.000 duros. Ja veus. Quasi tant com mos van donar per la burra i el mas. Pobreta. Quin gitano la tindrà tota plena d'alifacs. Tan conreà que vivia en mi. Vols que resem un pàter per la mare? Mira, va, resal. Vostè vol cafè en llet o esmorzar? D'estorbaura, ara que anàvem a resar un pàter. Jo cafè a soles. I jo ruai gran. Ui, pues vinga, va, ves a la cuina i te la posaran. I el pàter? Ja, pues ja resarem demà. Vinga, va, ves i deixa'm estar. Va. Ai, este boig més destorbe que altra cosa. Si Déu se l'emportaré, quin bé mos faria. El meu gaeta el ten travessat i se comprèn, perquè al fi i al cap, bueno, mira, i a més no mos queda més remei que pechugar en los gatos, perquè de lo d'ell mengem. Doña Calcetini, la llet. I com ja estic fart de traure-li mosques, te la prens. I nois! Oh. Ves? No, no. Ai, no la vols? No. Pues desgraciat el que cau dins del pap d'un altre. Vols guisassos del meu? Ui, no, lo teu pa tu. I lo meu pa vosaltres, també. La llei de l'embut. Poca fam temps. Vols una altra cosa? No, vull que me deixes estar. Vinga, va, ves. Deixa'm descansar, va. Ui. Ui, si Déu se l'emportara, jo ell descansaria, però jo més. Oh, Senyoreta Viners, què porteu avui del mercat? pues lo precís, com sempre. En la cuina no hi ha res. Falten patates, oli i pa i... I fesols i carbó, ja ho sé, filla, ja. Compra pato i patafolet, lo que sigui més barat, que nosaltres a la nit ja mos apanyarem. I ja pagaràs demà. Com devem per totes bandes, no sé si portaré res. Vol que agarres uns cinturons? Si filla, sí, agarra'ls i quan s'alçarà el senyoret te'ls tornaré. Ai, esta xica és una santa i li paguem estufits. Si se cansa i se'n va, pobreta. I pobreta Folet, el vol més. Ai. Ui. Ja és que ara no m'ha caigut cap. Prèn-te-la, està més calenteta. Ai, gràcies, Folet. Que bo eres. Ja, prèn-te'l, que tots sabem el que és fam. No vingues de fam diners ara. Gràcies, Folet. I vols més? En la cuina li queda una poqueta. No,
No perquè se desperte Gaeta i Nebol i no n'hi ha, què farem? Molt bé. Pobret, que menja guisassos dels meus o que se rosegue les ungles. Senyoreta, me'n vaig. Si no vol res més... Porta cepes, all i sardines. Que no me sent! Però que no has esmorzat? Com no me foten les pates del foguer o les d'aranyines, en la cuina no n'hi ha res. La mare pobreta no tenia mai un creuetí, però lo rebost sempre el tenia ple de fartea. Sí, però mira, si jo m'anaré dels diners... Pues acabarem com la burra del burriolenc, que quan ja està a vear no jalar, se va morir. Ui, i de què? Deja de ser de fam, de no jalar d'un pantalls no serà, no? Ja, però, escolta'm, per què xilles tant? És que despertaràs a Gaeta? Pobre! I li caurà la rosa i el desllustrarem. A l'altra vegada que naixque, tinc que naixque. Inspector i senyoret. I si no, me mor d'angelet. Ui, qui serà? La cria que haurà perdut els diners. Vinga, va, fes-li, ben pito. Tararí, l'esmorzaré. Ui, és una senyora d'aixes de pell de budell, més maquetona i blerada. No se destorben, no? Conec la casa prou bé. Ui, és la cuina. Llepo, senyora, sus pies. I quan toquen ese sobre? És família de vostès? Ui, no, és germà de la cria. Però com té fam, pues ve per així a matar-la. Mira, i com podem, pues li fem una caritat. Comprenc. Bon cor que tenen vostès. Mare de Déu. Ui, dispensen, parlant del gos m'ha distret. Vol sentar-se? Moltes gràcies. Volia vostè? Pues mire, sóc un bon client i volia una laixa prou cara. Ah, pues ara li ensenyaré el que tenim. Són de contrabando, sap? Mira, a veure si li agrada. Que té algun compromís? Pot ser. Pues mire, tenim collars, arracades, pulseres... Ja m'ho miraré després. Escolta'm, vostè així, qui és? Jo? Pues la dona de don... La dona que té ara, voldrà dir. Ah, clar, és el mateix. O pareix. I tenen molts fills? Ui, no. Això és antic i nosaltres som moderns. A més Que destorbe. Justet, són una lligassa massa forta. Comprès. I com vostès, com a vols contrabandistes, seran casats per lo carabinero quan manco bultos més claros. No, i per l'església, Això no pot ser. Dona, si ho sabré jo. Sempre en cauen. Vostè és de pobre? Ui, era. Ui, ja no. Estarà bé de ferro i de finques. Pues tal qual. Teníem uns trossos i un mas, però mos portaven uns parents i se ho gatien tot ells i no traïem ni papagos. I es vam tindre que vendre per ampliar els negocis. Com jo. Lo mateix. Ui, vostè també té negocis? Els tenia, més me van eixir malalt. El meu soci, que era un lladre, després de deixar-me neta, se va fer inspector. I de què? Pues de lladres. Jo vaig parar en la presó, però ell va volar. Pues sí que és cas. I per on pare? Crec que ahí dins, però fa poc de res. Ah, no. No, senyora, No, senyora, vostè està equivocat. El meu home... I el meu amic és un lladre, que se pensava que ell ja seria morta. No sapeu que les pells tenien servides com els gats. Ui, Gaeta! Gaeta? Que no serà ell? A veure si posa la pata. Pues sí, senyora. Gaeta, un poc més de cervell i no et pose mal te quiero. Perdonem, no diga vostè res. I si m'ha enganyat i no és, amigues serem. Pues no, senyora. Perdona està vostè, però amigues no serem, perquè encara hi ha dones i dones, m'entén? Què passa, tant de cridar? Bon dia, senyora. Pues esta senyora que volia no sé què i jo no sé si tenim lo que li va, mira a veure. Pues mire, jo volia
I, per favor, Comprès. Li costarà cara. Està molt escasa i el que dinya que posar-ho. es fa un malalt, no hi ha més remei. I com és d'encomanda, jo pagaré el que vostè demana. A 1.000. Si és bona, 5 grams. Espera. Què me diu? No és, perdonem. Mare de Déu, quin pes del cor m'has llevat. Pobra xica. Ui, Me deixo bé. Moltes gràcies. Tereseta, posa'n la llet. Jo no m'he tornat gitarià perquè, en fi, no tinc son. per fa de dia. Que m'he també de tostadeta. Ui, pues t'hauràs d'esperar. Ara vindrà la cria perquè no tenim gens de pa en casa. Mai tens res. Eres l'abandonar. Ui, i què vols que faci? Si jo m'anaré dels diners, però mira, com no sé fer jocs de mans, pues estem empenyats en totes les ferques. Perquè vols. A pagar toquen. Avui ha caigut un par del gros. Veus tu el que és el negoci? Mira, i per què val tants diners, això? I per què servís? Estàs boba. Mai sent res. Ui, I serà. si no serà cria, serà que ve el pa. Ara hi serà Ja que va, ja va. Ja està follent. M'ha pegat un cop al cor. Jaquileo. T'ha pegat un tomb del cor, pues això és desmal. Ara veuràs, te posaré el pa torrat i veuràs com te passarà l'angúnia. Gràcies, Tereseta, gràcies. Amagueu-me! La policia està guaita! Tu, corral! I per què? Vostè, Marisa, sí. Un retenqui, Jaquileo. Tots vindran més a criar. Ves a obrir. Que no obligué! Alça les mans. Ui! Vostè què fa? Que s'alça la veda. Pues al tanto que si porta el gos anem volant lo terme. Pues que aneu a la Raposa, templat. Anem al llop. Quina és? Està clar. Tina o poal. A veurem si porta corda. Porta les mans. Estan tots? Falta la cria, que és germana d'Isebo. Però solte, que ell no sap res. Només ve així a matar la fam. Ella a mi me matarà, ella. Quant de temps sense veure? Eres molt desmemoriat. Això què és? Això són hores de vindre. A bocí i cirem si tots tenen que jalar. Usted no sigue allá. Agarra el pato ya su germà i arreant. Germà meu? No, senyor. És germà de la senyora. Che, quin lío, tots tancats. Digue'm atrás, que esa es la de pipar. Bobo, se fa. Però apretant la rosca ja cantarà, ja. La Uala, si tens bon reclam. Ja estem en pau. Gaeta. I vostè no me prengue tipitia. Això és baqueta torna. En pau no